L'Agència Catalana de l'Aigua té el pla de sequera de Banyoles des del mes de setembre passat. L'alcalde de Banyoles, Miquel Noguer, ha recordat que les aigües de l'Estany són un bé comunal i, per tant, no són un bé de domini públic. En aquest sentit, la seva gestió depèn exclusivament del govern local, que és qui ha de decidir quan s'apliquen els decrets de sequera. Tot i això, l'alcalde ha explicat que el setembre de l'any passat, quan l'Agència Catalana de l'Aigua va decretar una situació de sequera, incloent a Banyoles, el consistori va enviar una carta recordant que la ciutat no pot formar part del seu decret i, per lleialtat institucional, va enviar també el pla de sequera banyolí aprovat el 2014, tot i no ser necessari. L'ACT, des del 16 de setembre del 2022, ha enviat, preacat, corresponent, la carta i el decret de sequera. Per tant, no ens poden dir ara, de cap manera, que no tenen, que a Banyoles li manca el decret de sequera. Primera, que no l'hauríem, que és nostre, que podríem no haver-lo enviat i no tindríem l'obligació d'haver-ho fet. Però malgrat això, el setembre de l'any passat, quan van declarar aquell estat d'alerta, que nosaltres haurem de dir, ei, això no toca per les conques de la costa de Banyoles, per tant seria Banyoles, Porqueres, Camós i Palol de Revardit. I els diguem, escolti, primera, no haurien de mesurar-ho per la pluja. Segon, no és un bé de domini públic hidràulic, és un bé comunal de les ciutats, de cada un dels ciutadans i ciutadanes de Banyoles. Tres, nosaltres sí que tenim un decret de sequera aprovat el 2014, que els hi enviem. A Banyoles, l'alerta per sequera s'aplica quan l'estany baixa dels 75 centímetres i actualment es troba a 10 centímetres per sota de la cota zero, lluny d'una situació d'emergència. Tot i això, l'alcalde de Banyoles ha recordat la necessitat de reduir el consum d'aigua i ser responsables en aquests moments. És evident que passem una situació complicada. Malgrat aquí no li passem tants com altres llocs, hem de ser també, hem de tenir molta cura de la despesa de l'aigua. Molta cura. A l'hora de dutxar-nos hem de gastar menys. A l'hora de regar hem de gastar molta menys o no regar. És a dir, hem de tenir molta, molta cura amb la despesa de l'aigua. És a dir, amb aquelles... hem de fer també cas a totes aquestes, encara que no estiguem en aquesta situació nosaltres, d'alerta o excepcionalitat que declara la Generalitat, nosaltres ens hi hem de, també, el nostre subconscient ens ha d'entrar això, de que no podem fer despeses d'aigua supèrfoles, hem de gastar allò que necessitem, i prou. L'alcalde també ha lamentat la resposta d'alguns grups de l'oposició que van fer piulades per xarxes socials, donant per bones les informacions publicades aquest dijous sense preguntar a l'equip de govern. Miquel Noguer assegura que ha parlat tant amb la consellera com amb el director de l'ACA per aclarir el tema i, de fet, el director de l'ACA ha rectificat públicament durant una entrevista a Catalunya Ràdio aquest divendres al matí.